després he anat a veure totes les veïnes i les he convidades a enganxar cupons aquesta nit, Fina. Farem la festa d'enganxada de cupons. Que és bona idea. I he anat a comprar refrescos i he enviat ton germà a comprar cacauets. La veritat és que ha sigut una experiència amb aquestes 14 dones molt gratificant. A més, el públic ens ha acompanyat totalment. Fa 3 setmanes que hi ha les entrades exhaurides, o sigui, amb aquestes 3 representacions tenim quasi un aforament de 600 persones que hauran vist aquesta obra. El públic, la veritat és que com que l'obra té una clau de comèdia, doncs li agrada molt, tot i que després deriva cap al drama, i la veritat és que sobretot el que valoro molt és l'esforç d'aquestes 14 dones que són mares del Pi de Xandri, que fan una obra que fins i tot seria dificilíssima per a actrius professionals i que se'n surten molt i molt bé. Doncs ha sigut apassionant veure com el personatge cada vegada anava evolucionant més i que cada vegada es pot treure més suc i veure que el meu personatge ha anat a un creuer, jo estic per sobre d'elles i tot això és un personatge molt divertit, m'ha donat molt joc i més amb la col·laboració de la Dolors penso que he donat molt i he arribat molt lluny amb aquest personatge. Ho he disfrutat moltíssim des del principi, realment ara jo crec que puc parlar en nom de totes, ara molt més que abans, totes ens hem ficat molt més i és una obra molt divertida i ho hem disfrutat molt. Cada assaig ha sigut un atac de riure, que això també és molt divertit, i jo em barallo amb totes, som germanes ella i jo, i de l'Encarna que està per allà i la Lola que està per allà. I ens portem molt bé entre totes. Home, haig de dir que a més de passar-ho bé hem treballat moltíssim i ha sigut molt dur, realment, molt dur, perquè les últimes setmanes ha hagut molt esforç, també s'ha de dir, però el que passa és que al final el resultat val la pena i la satisfacció aquesta ens està sortint també i jo estic molt contenta, estic molt contenta. El moment que acaba i aplaudeixen i realment ha evolucionat moltíssim, amb els tocs aquests de la Dolors en un moment donat s'apassionava i ens canviava absolutament tot i això li ha donat un toc molt interessant. L'obra està ambientada en l'època dels últims dies de Franco. De fet, la nit d'enganxada de cupons és la mateixa nit en què va morir el Franco i tota l'ambientació prèvia a l'obra, en què es fan els partes mèdics i fa una mica la introducció, trobo que també ha quedat superben ambientat tot. I el meu paper és una mica d'anar fent la punyeta per l'escenari tota l'obra, molestant una mica totes i penso que fa riure. Per mi ha sigut una miqueta com formar part d'un quadre que la Dolors anava pintant segons els dies que tenia, anava canviant d'una manera o d'una altra, però també hem vist com es treballa de veritat en el teatre. Havíem fet cosetes, però això ha sigut molt seriós i penso que el resultat és prou bo i prou digne. Aviseu a l'un i a l'altre, avis, pares i fadrines, perquè avui fan bon teatre i veurem a les Xandrines.